provincia. Thank you.
y hace falta una guitarra. Y el que la sepa tocar, para nadie le toca. La torre en medio de la plaza, y el niñito está en la iglesia, porque la iglesia es su casa, y el pueblo de Tarrapé, en Vallá. De la vida y de la creación. Y de manera que venisca las mejores condiciones climáticas para la fecundidad de la agricultura, pero también de manera que nos venisca a nosotros, para que la nuestra acción en la creación siga cuidadora, respetuosa, que mantenga el equilibrio ecológico necesario. Que venisca a los termes y nos venisca a nosotros, que habitemos en ellos y trabajemos. Eu farem en el lignum crucis en els quatre punts cardinals. És un momentet que puguem cada un en nostre interior donar gràcies a Déu i suplicar-li una actitud corresponsable, cuidadora, adequada de cara a la creació, que és la nostra casa i la dels que venen pel futur. I tots hem de ser conscients d'això. Necessitem el bon clima, que pluja, li demanem ara també al Senyor, que plogui, que ho necessitem en abundància, sí. Però nosaltres també hem de ser cuidadors del regal, del toc que el Senyor ens ha fet. Els beneirem i en seguida els compartirem, perquè també els que no es queden a missa s'emporten el dolcet tan agradable en honor a Santa Anna. Oh Déu, la teva paraula santifica totes les coses. Beneïs tots els torrollets que hem portat en honor a Santa Anna i feu que els que van a recibir-los visca Santa Anna! Visca! Para repartirles. Tenían para todos, tenían meses. Allí que van a visitarla. No, Patio. Hasta artista de Giorgio, yo estaba en el centro claro. Cívico. Ella era la teniente alcalde. Yo no vaig estar el any que ho vau fer a l'aire lliure. A l'aire lliure, lo de Ucrania. Sí. Però després vau vindre al centre cívic en la mostra de teatre i allí el vaig veure i me va encantar. Com va? Bien. En què estàs treballant tant? En tot. Quan tu sabeu que si la llosa salvi, jo estic segur. Pues nada, això ho parlem en els nostres del teatre i segur que vos busquem el hueco.
Eros. Ell és un artista, ell balla i així ha portat dos espectacles. Uno el va portar sobre Ucrania, que va ser una meravella, quan estava el tema iniciar-se de la guerra, i després van portar el de l'acadèmic de... I tenen un programa que ell balla perquè ell fa dansa. Ens coneguérem de casualitat. Encara estava... Tu no has conegut el meu consell d'obres, a Manolo Sisca? No. Uno que cuando apretaba uno en la mano notes, ¿no? No es como el alcalde de aquel, pero era parejo. Pues bueno, portar ese espectáculo de Eros y vos va a agradar vos, y ella es un gran artista. Que vaya muy bien. Sí.